presento a la taula. L'Enric és membre de la plataforma, és mestre, ha participat des de la darrera etapa de la plataforma. Cal dir que aquesta plataforma va agafar una gran revifalla arrel del 15M. Arrel del 15M, aquí en el barri, es va constituir l'Assemblea Social de Poblenou. I llavors ens vam animar tots els sectors, mestres i gent més vinculada al tema educatiu, donar un impuls pel tema educatiu. I després, el que ens sembla molt important és que tinguem una actitud propositiva, crítica amb les retallades, però no conservadora, de dir que bé que estàvem. El tema educatiu sempre ha sigut en moments de crisi en què es qüestiona tot, no només tema de retallades, no només hem de tenir una actitud conservadora de dir no, no, és que abans estava molt bé, sinó que també és un bon moment per reflexionar. I això el Joan Enciso, que està fet d'Enciso, també ens farà una intervenció una miqueta per donar peu i estimular la discussió. I molt amablement en Joan Cela, que és director de l'Escola Bressol de Can Dragó, de Nou Barris, doncs ens parlarà una mica de com està el tema de l'Escola Bressol a Barcelona. Bé, en general, no? Bona tarda. Heu de saber que a les escoles Bressol ja tenim una part privatitzada, no? Vull dir, quan es va fer el canvi de model, quan es va fer l'ampliació de totes les escoles que es van fer, vull dir, va haver una imposició per part de l'Ajuntament, del tripartit, de socialistes, Iniciativa i PSC, que van estar-hi d'acord, amb què es va imposar doncs, el criteri de que perquè si s'ampliessin les places, s'ampliessin les escoles, s'havia de privatitzar. Es va privatitzar la cuina, o sigui, el menjador, es va privatitzar la neteja i es va privatitzar una part de funcionament de l'escola. I és a partir d'octubre, novembre, desembre que es comença a explicar doncs, què passarà. Llavors, quina és la proposta, quina és la imposició que fa l'Ajuntament a partir de desembre? Augment de ràtios, reducció del personal de suport i després una de les coses molt importants i que pensem que és una mica trencar tota la qüestió del 03, és obrir una via de privatització. Ells ja diuen externalització, però bueno, juguen molt amb les paraules. Externalitzar, privatitzar, bé, tot això està dintre del mateix sac. Llavors ens augmenten un lactant per grup, tres nens i nenes, tres nens per al grup de 1 a 2 i dos nens amb el grup de 2 a 3. Redueixen el personal de suport durant mitja hora i tres escoles que havien de ser públiques, doncs, vull dir, les privatitzen, que són Patufet de Navas, Gràcia, que n'hi ha dues, Jaén i Caspolino. Aquestes tres escoles sortiran a concurs, aquestes tres escoles es quedaran amb una empresa privada, amb afany de lucre, efectivament, vull dir que una de les preguntes que nosaltres ens fem és com pot ser que si és veritat que l'Ajuntament té un dèficit amb les escoles Bressol, doncs en aquest moment privatitzant hi hagi empreses privades que tinguin beneficis. D'on surten aquests beneficis i per què l'Ajuntament té dèficit? A partir d'aquí, vull dir, nosaltres plantegem que això no pot ser, vull dir, que això és horrorós, vull dir, es carreguen el model d'escola Bressol, que a més, nosaltres pensem que el model d'escola Bressol de Barcelona no és un model d'excel·lència, és un model que està molt bé, però que s'havia de millorar una mica el que deia el company. El que sí que nosaltres demanàvem és que no ens toquessin de com estàvem. No m'ha de fitar, no m'hi toques, perquè la cosa anava molt malament. Llavors, bé, vam començar a fer mobilitzacions a nivell de famílies, ens vam tancar l'IMEP, vam començar a fer accions doncs, al carrer, a premsa, vam fer un manifest, es va crear una plataforma, vull dir, es van recollir 25.000 signatures, vull dir, es va començar una mica a mobilitzar. Vam aconseguir tenir una entrevista amb el senyor Ardanui, amb el senyor regidor de l'Ajuntament de Barcelona, amb què no va haver res a fer, vull dir, ja sabeu que en aquest moment les negociacions són sempre el mateix, no? Vull dir, no tenim diners, vull dir, això no pot ser, vull dir, hem de retallar i hem de privatitzar. A partir d'aquí, bueno, vull dir, això no s'ha bellugat i la situació és aquesta. Vam arribar fins i tot el dia 8, 9 i 10 a fer 3 dies de vaga, en què no la va fer en totes les escoles Bressol, però sí que pensem que va ser un èxit a nivell col·lectiu, a nivell de coneixement de l'etapa, a nivell de famílies. Nosaltres pensem que és molt important
que des de les escoles comencem a treballar molt de les famílies, perquè les famílies estan molt implicades aquí dintre. I les famílies, almenys a Bressol, estan entenent molt que la situació és una situació molt, molt xunga, vull dir que la situació és una situació molt dolenta. I que, per exemple, a la meva escola en concret, doncs de tots els dies de vaga de 81 nens, el primer dia van venir 17 nens, el segon 11 i el tercer van venir 9 nens. Vull dir que les famílies estan fent l'esforç. I penso, i això és una reflexió que fem a nivell de col·lectiu, que hem de treballar molt la qüestió de les famílies, hem de treballar molt la solidaritat, hem de treballar molt que entre elles es poden organitzar quan hi ha vagues i quan hi ha accions i què es poden fer. A partir d'aquí no s'aconsegueix res, vull dir, el col·lectiu està igual. L'any que ve doncs, ja estan fent obres, doncs, les escoles, això vol dir més cadires, això vol dir més bressols, això vol dir moltes més coses, i la situació és aquesta. Vull dir, el dilluns tornem a tenir una assemblea, el col·lectiu doncs, bueno, ha fet moltes coses, no hi ha resposta, i bueno, jo penso que com tots, no? Com sanitat, com molts col·lectius, no? Que hem de seguir treballant, i bueno, no hi ha molta cosa més. Molt bé. No sé si m'he passat el temps. No, molt bé. Perfecte, moltes gràcies. Gràcies. La Maria Fornos, que és directora de l'Escola Càssies, que és una escola d'infantil i primària d'aquí al barri. Bueno, l'Escola de les Acàcies, els que sou del barri de tota la vida, sabeu que es deia Lope de Vega. Ens situem aquí. Si haguessis de demanar una cosa que has demanat moltes vegades, que mai t'han fet cas, què diries? Tot. I ho estem fent. És que ens sobren uns diners... No he dit res, eh? No he dit res. Em sap greu perquè hi ha escoles de la zona que també tenien obres projectades de reforma i tal de fa anys i no els hi han començat. Hi ha hagut obres d'escoles de nova construcció doncs, que han estat en barracons masses anys. Hi ha escoles que encara no els hi tenen l'escola acabada i en aquest curs s'hauran de traslladar amb una escola que ara en aquest moment, bueno, d'escola de primària va passar a ser institut, d'institut ha passat a ser centre de recursos de Sant Martí i ara passarà a ser on ubicaran l'escola Sant Martí perquè allà on són ja no hi caben els barracons i s'han de traslladar allà, amb la qual els serveis educatius del centre de recursos havien ja fet un trasllat de la centre de les Glòries en aquest edifici, ara s'han de tornar a traslladar a un altre lloc. Bé, és una pena. Què us diria? Des de retalls de sou del personal que han baixat amb més d'un 20% ajuntant els últims anys, des de congelacions a retallades purament, a la retallada de la paga extra que patirem aquest any, que reduirà entre 1.300 i 2.200 euros la paga extra, les pagues extres d'aquest any, el no pagament de les colònies quan te'n vas a dormir fora amb nanos 2, 3 o 4 dies i no hem deixat de cobrar ja fa anys aquesta mica de suplement que ens donaven per sortir fora, per pernoctar fora, que el personal substitut ha perdut el dret a cobrar a l'estiu si no han treballat tot el curs sencer, que s'ha perdut el dret a cobrar el primer estadi docent per tenir una antiguitat de 6 anys prestats i ara passa a ser de 9, que han suspès la compensació econòmica que completava la prestació salarial quan tenim una incapacitat temporal, que ens han suprimit el Fons d'Acció Social i aportacions al Pla de Pensions, que han reduït en un 90% el pressupost destinat a formació de professorat, que s'ha degradat d'alguna manera, doncs, dir-ho així, no? La dignitat dels treballadors i treballadores de l'ensenyament públic i que s'han trencat els acords i els convenis signats. Això ha passat en moltes empreses, aquí. Els convenis col·lectius i aquestes coses, què són? És una paraula que quedarà potser en el diccionari de la història, però ja sembla que no tens dret a reclamar res perquè el que s'ha signat és paper mullat. No? Bueno, avui hi ha hagut una reunió de directors i directores de tota Barcelona, a l'escola Pegaso, per veure la realitat del que estava passant tots junts i veure tots junts què s'estava disposat a fer. No? I jo no he pogut anar perquè teníem una moguda a l'escola amb gent que venia d'escoles d'Europa i tal,
d'un projecte que tenim. I m'ha dit, diu, és que ens han informat de que ja quina serà la retallada de plantilla del curs que ve, no? Les escoles d'una línia perden una persona sencera i les escoles de dues línies en perden una i mitja, no? Manca de substitucions. Quan algú es posa malalt, si no té una baixa de 15 dies com a mínim, ja no es plantejaran substituir-lo. Però això ja ho han començat a aplicar ja fa més d'un mes, eh? Si aquesta persona, fa uns dies, si aquesta persona és tutora, els primers 5 dies on els cobrien. El cobrien a partir del 6è, sempre i quan aquell dia hi hagués nomenaments. Si no, t'havies d'esperar. Si aquesta persona és especialista, t'havies d'esperar els primers 10 dies sense que hi hagi persona especialista, com si un especialista tampoc no fos important en la tasca que fa a l'escola. Per continuar veient com està al pati el tema de secundària, tenim aquí el Salvador Rovira, que és de l'Institut Front Marítim, i que ens explicarà com està el tema. Jo sóc el director del Front Marítim, és un institut nou, és el seu 5è any. Dir també que moltes vegades és inevitable, això ens passa a tothom. Vivim en microclimes, el nostre barri va bé, la vida va bé, la nostra família va bé, la vida va bé, i si no és així, doncs les coses, doncs ens consta molt sortir d'aquest espai i veure el context real, no? Per això a vegades va bé aquestes trobades per donar-te en compte. I veureu com aquí hi ha, com a mínim, la inquietud de moure's i de fer i de construir, eh? És una de les coses que jo voldria també defensar. Els països que tenen grans resultats, més enllà de recursos, el que tenen és estabilitat. L'ensenyament fa molts anys que demana estabilitat, estabilitat. I el que tenim és tot el contrari, no? Bueno, llavors també està bé mirar una mica com hem de transformar la societat, com hem de canviar des de l'escola pública, en la qual tots els que estem aquí treballem, no? I amb el lloc que ocupem, no? I què hem de fer, no? Bueno, darrere hi ha una visió dels polítics que ens manen, que no entén l'escola pública com un servei públic, com una escola garant d'una educació socialment justa, inclusiva, igualitària, sinó que està intentant privatitzar l'escola pública i deixar el que sigui públic residual com un tema assistencial. Tothom que pugui que vagi a l'escola privada, i aquells pobrets, com en el fons nosaltres tenim bon cor, no? Els pobrets que no puguin anar a l'escola privada, com a mínim tindran una escola pública on anar. Em sembla molt greu perquè, bueno, vosaltres veieu les coses molt positives, jo no, jo ho penso molt magre, això, no? Jo penso que això va a la destrucció realment de l'escola pública. Hi ha molt poca escola privada o concertada, no? Això no existeix en els països del nostre entorn, no? I penso que és molt important això també, no? Perquè estem partint realment d'una escola pública on ens podem plantejar totes aquestes reflexions filosòfiques que fèiem de millorar-la, o realment el que tenim tampoc és una escola pública de veritat com tenen altres llocs. I com a pare, o com a mare, el que volia comentar és que em sorprèn quan els directors d'algunes escoles del barri parlen del seu entorn, del seu microclima, de que la seva escola no està tan malament, perquè jo com a mare em pensava que totes les escoles eren iguals, perquè totes les escoles eren públiques, no? I que ningú estava millor ni pitjor, no? Que tots eren el mateix. I em sorprèn una mica com a mare. Sinó que, degut, com ja hem dit aquí, no? S'ha decidit rescatar, donar diners a bancs i grans financers, veritat? I traient aquests diners de sanitat i educació, que es podrien treure d'altres llocs, diguem-ho, és que es podrien treure d'altres llocs que no s'han quasi tocat. Pensem en armament, pensem en defensa, pensem en l'església, per exemple, pensem amb la fiscalitat, pensem amb els famosos ICA, pensem amb els paradisos fiscals, i d'això no es diu, no es parla. Sembla a vegades que les retallades siguin com el tsunami, com els terratrèmols aquests que hi ha a Itàlia. Oh, quina pena, què fem, ens hem de repartir, com els de l'anunci aquell, no? De repartir-se les cadires. Però d'alguna manera el que m'agradaria és que a la comunitat educativa, els professors, professores, aprofitéssim aquest moment de crisi per introduir les noves bases d'un nou model educatiu, d'una nova manera
de ser a dins de les escoles i a dins de les aules. I això se m'acudeix, no? Vull dir, de quina manera està arribant a les aules, als nostres alumnes, bueno, potser ara penso més en secundària, no? De secundària, la crisi. Què en saben? Què en discutim? A les classes d'història, de socials, a tutories, què els diem? Què els transmetem? La inevitabilitat d'aquesta crisi, de repartir-nos la misèria. Fem anàlisis? Perquè, clar, el bombardeig que hi ha pels mitjans és brutal i ens veuen, ja sabeu, no? Aquestes enquestes, no? Jo veig que tota la informació, el 90% de la informació, la gent normal, no? Ho traiem de la tele. Sabeu la tele, no? La tele només dona una versió de per què s'han de retallar les escoles. Som nosaltres mitjans a través dels quals, no, no faig això com a profes, com a mestres, som mitjans a través dels quals es canalitzi una altra visió de les retallades. Jo sé que hi ha centres que sí, i això és el que a mi m'il·lusiona. Durant molt de temps, tota la qüestió de l'escola sempre ha sigut una cosa que ha portat entre profes i alumnes, profes i alumnes, profes i alumnes, saps? I quan hi havia, ens semblava algun malament, eren els profes que feien vaga o que sortien al carrer, no sé què. I ara, una mica el canvi que hi ha, que el penso que és molt interessant, i lliga amb el que diu l'Enric, que farem l'any que ve, és que siguem tots conscients que el sistema educatiu, vull dir, és una mica entre tots que hem de fer, tots que hi hem de col·laborar, no? I que penso que és important que sigui, nosaltres dieu, que jo vull saber a veure com podem d'això i què podem fer, i jo vull saber a nivell emotiu què és el que, com viuen les... I això penso que sí, que és molt important, és realment un canvi de dir, a veure, a l'escola no és només que es transmetin coneixements, sinó que també es transmet i han d'aprendre tot un nou funcionament. Un nou funcionament tant a nivell de raonament com a nivell de sistema de valors, com tota una sèrie. L'important és tenir recursos, per tant, donar-los recursos a les criatures, donar-los recursos perquè vagin a trobar, perquè saben, i per un cantó recursos, i per altre cantó criteris, o sigui, per ser crítics, diguem-ne, davant de la situació, és a dir, un valor de ser crítics i de tenir recursos. I això és el que penso que hauria de ser en aquesta i que ens hauríem de plantejar anar. Però jo penso que, diguéssim això, menys, perdona, no em dono salto, que en som conscients, no? Però jo dic un altre pas. O sigui, sabem que hi ha, jo crec que s'està treballant d'aquesta manera, o que la tendència és aquesta, en les escoles del barri, però de dir, i ja que s'està treballant d'aquesta manera, com podem evitar, com podem evitar que ens ho retallin, no? Com podem fer pressió? Jo el que volia acabar era dient que l'única manera que penso que tenim de lluitar és lluitar tots conjuntament. I a partir d'aquesta plataforma que s'ha fet a l'ensenyament públic, en la plataforma, les reunions que jo he vingut per aquesta vegada, reunions de plataforma, però hi ha tanta gent de l'AMPA com mestres, no? I això és bo, això penso que és un instrument que tenim, que hem d'anar augmentant i hem d'anar fent que cada vegada siguem més i puguem realitzar grans moviments. Volia manifestar la reunió de les agències a la plataforma, a tota la gent que forma part de la plataforma, perquè l'avaluació de la revolució positiu que ha fet d'alguna manera l'escola a les Acàcies, en Pedro Pereveda, també ha sigut gràcies al recolzament de la plataforma, les entitats i les persones de la carrera. Després que penso que aquest moment és una oportunitat per replantejar-nos, sobretot almenys el que estem passant amb el 03 és que ens estem replantejant de qui és l'escola. I cal que ens replantegem una altra vegada de qui és l'escola. Que amb les famílies una mica responent a això, no? Perquè les famílies, clar que han de participar, que les famílies han de dir coses, que les famílies han de lluitar per la millora de l'educació del seu fill, això és evidentíssim. Llavors, què ha passat? Que en aquest moment, vull dir, l'estructura de l'escola no ho permetia aprendre, però cal que ens ho replantegem. Des del 03 ens replantegem fins i tot que no podem que ens tornin, ens donin el que tenien, sinó que ho hem de millorar. Volem més nens per classe. Volem que tota una sèrie de coses que estan passant, ara les estem reflexionant, i això ha sigut un debat en què s'està reflexionant, de què hem de millorar tot això. I aquesta és l'oportunitat de millorar tot això. Ja no ens conformem amb segons quines coses. Vull dir, demanarem més. I no és que no pot ser que hi hagi 25 nens de P3. Vull dir, atenció a les nens de P3, no pot ser. Llavors, davant d'això, ara és l'oportunitat de defensar-se d'això. Perquè, a més, nosaltres no ens ho creiem.
Però és veritat que els ingressos n'hi ha molts d'aquelles, no se'ls treguin. Llavors, vull dir que jo penso que la reflexió, que la lluita del continent ha de ser aquesta. Després hi ha la proposta de començar una vaga, jo no sé si es començarà o no, però bueno, anem-la replantejant. I us puc informar, per exemple, que al barri d'Horta, el cap de setmana que ve, doncs hi ha una tancada, per exemple, una tancada a les escoles que s'estan fent des de les Amples. Jo penso que és una oportunitat també de començar a replantejar les Amples, doncs, fer aquestes accions. Vull dir, fer accions n'hi ha moltes, vull dir que quan us passo aquesta, doncs està lluny. La plataforma de defensa de l'educació pública per l'Anau es reuneix no tots els dijous, però amb una periodicitat més o menys quinzenal. Els dijous, al local de l'Associació de Veïns que hi ha al centre de Bàrbara, a la Rambla, a les 7:30 de la tarda, i que ja ens reunim ja ampes, mestres, i pot venir qui vulgui, persones individuals que estiguin interessades en lluitar per aquest tema, i allà doncs, anem decidint una mica, hem tingut diverses propostes, les pancartes que hi ha sobre, bueno, no ens detallaran el futur, etc., són una proposta d'aquesta plataforma que ha fet extensiva a totes les escoles. De les escoles que us hem penjat és perquè han vingut i s'han sumat a això, han vingut a buscar i han aprofitat aquest recurs. Vull dir que estem intentant engegar cosetes, avui hem engegat això, i amb tothom qui vulgui apuntar-se intentarem caminar cap allà on ho puguem i tirar endavant. I segur que discutirem què farem el curs que ve i segur que discutirem totes aquestes coses.